Mira això! Aquest guerrer del caos ja està llest per la batalla. Hola, amic del hobby! Això és un speed paint pensat per tu, que vol resultats sòlids sense perdre tardes senceres. Res de tècniques complicades, bases, ombres fàcils, llum pràctiques i algun detallet. Agafem els pinzells i som-hi! Començaré donant una imprimació negra, ja sigui amb spray o aerògraf. El 90% de la miniatura d'un guerrer del caos és armadura, així que un cop la imprimació sigui seca, li faré una ruixada zenital amb un color metal·litzat. Si no tens aerògraf o esprai d'aquest color, aquest pas el pots fer amb pinzell sec. Tot seguit pintaré les parts metal·litzades de l'armadura, com la cota de malla, la sivella o alguna placa d'armadura, així com totes les parts daurades. Quan ja tinc tot el metall pintat, faré un bany amb Nuln Oil per aplicar les ombres. Mentre s'asseca podem pintar la capa. És l'element principal després de l'armadura que ens aportarà color i contrast, així que hi dedicarem una mica més de temps. Agafaré el corret i faré diverses capes fines fins que quedi un color sòlid. Farem un bany amb Carbur Crimson i després repetirem el Conred a totes les parts de la capa que no estiguin plegades endins. Aniré donant llums amb Mephiston Red. Aquí el truc és fer capes fines amb la pintura ben diluïda amb aigua, per crear transicions suaus, repetint les capes als plecs que sobresurten. I per acabar d'accentuar les llums a la capa, repetirem el procés amb el Evil Sun's Scarlet, fent fines línies i capes al capdamunt dels plecs i vores. Les llums de l'armadura les podem fer amb pinzell sec, però com que l'armadura té molt poques plaques, ho faig definint les vores a mà. Això com tu prefereixis. Si ho fas amb pinzell sec, ho has de fer abans de pintar cap altra cosa de la miniatura. Ara em centraré en els ossos i les banyes. Faré els marrons de les corretges i la pell del llop. La pell del llop pot ser marró o grisa o fins i tot blanca. Com que hi ha diversos soldats dins la unitat, podem pintar cada una d'un color diferent per donar més varietat visual. Faig alguns tons grisos i repasso els guants i les botes. Per donar varietat cromàtica a la pell del llop, després d'aplicar l'ombra amb àgrax, faré pinzell sec amb diferents tonalitats de marró i beix. Faig els detalls de les runes de les armes màgiques, aplicant un blanc pur i un color fluor. I alguna llum més. També la base, que cadascú la fareu com tingueu l'ambientació de l'exèrcit. I ja tinc la miniatura llesta. En total hauré trigat uns 45 minuts. Si pintem les miniatures en cadena, podem tenir tota una unitat sencera en unes 5 o 6 hores. Ara, si voleu, podeu fer una safata de moviment com aquesta per acabar de donar un toc espectacular a la unitat.